L'humor ha canviat moltíssim, la comèdia ha canviat moltíssim, però hi ha una cosa que ni la intel·ligència artificial, ni el TikTok, ni les xarxes socials no, serà difícil que ho aconsegueixin. El gran humor de tota la vida, de sempre, de fa 100 anys i 200 anys, està basat en les persones. O sigui, allò que et passa a tu, com a persona que porta ulleres, que ets jove, que tens un front, com a persona, aquí pot haver-hi un humor. L'acudit és el de menys, però el que li passa a la persona humana, que és el gran mèrit que té el Woody Allen, o que tenia el Charlot, o que tenia el Cantinflas, o el Luis de Funes. Aquella persona tan especial li passa això i allò que fa gràcia. Però és que perquè li passa a ell. Amb una altra persona no té cap gràcia, no hi ha acudit. Hi havia un que deia: dame un gran personaje y yo te moveré el mundo.